Vocals: A negre, E blanc, I roig, U verd, O blau. Vocals: algun dia diré vostres latent naixences. Status malus, vana salus, semper dissolubilis, obumbrata et velata, mihi quoque niteris nuperludum dorsum nudum, ferotui sceleris, sos salutis et virtutis mihi nunc contraria est affectus et defectus semper in ingraria. La teva vida ardent s'inclina vers el vespre, respira la jovença, és curt el temps que va de la vinya a la premsa, de l'alba al sol colgant. Guarda l'ànima oberta als perfums dels voltants, als moviments de l'aigua, estima l'esperança, l'esforç, l'orgull, l'amor, és el bé més profund. Tu seràs a la llar, una vella encongida, lamentant l'amor meu i el teu cruel desdeny. No esperis fins demà, viu ara, tingui seny, cull des d'avui mateix les roses de la vida. Francesca, el teu turment em fa plorar de tristesa i pietat, però en aquell temps dels dosos sospirs, en quins senyals i com va fer l'amor que coneguereu els sincers desig? I ell a mi, no hi ha dolor més gran que recordar un altre temps feliç a la misèria i el teu mestre ho sap.